El compost, o també l'or negre. És allò que fa que les nostres plantes creixin fortes, grans i els fruits bons. Però com es fa? Quin és el truc? Es fa sol? Realment no es fa sol. Hi ha moltíssims microorganismes treballant nit i dia perquè això es pugui fer. I altres que no són tan petits com aquest cuc blanc, que en castellà es diu la gallinita ciega. Aviam si algú em deixa als comentaris com es diu en català, perquè no ho he trobat. El que fan aquests és menjar-se la matèria orgànica i fan que el compost es faci més ràpid. Direu, d'on els has tret? Són necessaris? No, no ho són. Però els vaig treure d'un test de patatera, que es veu que hi ha un escarbat que va deixar-hi els ous, i vaig decidir aprofitar-los. Però quin és el truc perquè el compost es faci bé? I sobretot, perquè no faci pudor, perquè no n'ha de fer de pudor. Doncs el truc és l'equilibri entre marrons, que poden ser cartró, palla, branques seques, fulles seques, i matèria més aviat tendra, no? Matèria seca, matèria tendra, que poden ser coses verdes o fins i tot fems o pells de verdures. Però això sí, tot amb humitat. La humitat i l'oxigenació són importantíssimes, si no, no es farà bé i farà pudor. Com veieu, jo faig un compost molt casolà, en un test directament, sense haver de comprar res. Al fer-ho en test, però, hi posarem terra, entre capa i capa. Aquí veieu que la patata heu d'anar amb cuidado perquè a mi, només posant pell de patata, m'hi va sortir una patatera directament, i no la volia ja. Com veieu, humitat i capes, com una lasanya. Capa de matèria seca, capa de matèria tendra i terra entremig. I podeu tirar totes les restes de l'hort. Aquest mètode funciona. Entre 3 mesos, depenent com ho facis, tens compost. Però hi ha molts altres mètodes que podeu trobar per internet i segur que van bé. I per últim, us preguntareu, i com sé si ha quedat bé? És molt fàcil. Veureu que queda molt fosc i fa olor a bosc. Ara us deixo amb un d'aquells cuquets que veureu que se'n va a dormir. Perquè, de fet, no els agrada la llum del sol. Però jo el que faig és, després de posar totes les capes, els poso a dalt de tot perquè vagin baixant i vagin menjant. Bona nit.